¿Era inevitable que se enamorés de él? No, bueno, inevitable, En el sentit de la... en mirant, ho era, perquè era tothom, per nosaltres, bueno, Celeste primerament era un símbol extraordinari, però a més ell era un home tan senzill, un home tan bo, tan compromès, tan ple de força i ple de vida, i a més era un gran sentit de l'humor. Però sobretot, quan jo vaig començar, quan es va quedar sol allà i tenia aquella muntanya de correspondència dels exilats i tot això, jo vaig dir, mestre, que li puc ajudar, perquè jo escrivia a la màquina i no sé què, i jo li podria potser ajudar amb les cartes que venen d'Amèrica i en espanyol, en anglès. Ah, bueno, molt bé, està bo. Doncs jo, a la tarda, anava allà, per A fer de aleshores, secretària, a diguéssim. fer de secretària. I bueno, i és clar, la relació doncs va consolidar-se d'aquesta manera, perquè ell me coneixia millor, jo el coneixia i a més li ajudava i a més jo estava tan sorpresa, jo dic, aquest home, quina meravella. O sigui, quan vostè diu inevitable, és inevitable, perquè quan un està al costat d'un home de les seves qualitats, a més amb una simpatia, jo dic, quan la gent diu, però com és possible que tu t'haguessis enamorat d'aquest senyor? Jo dic, els nens s'enamoraven d'ell, les dones s'enamoraven d'ell, els homes s'enamoraven d'ell, Perquè jo no. perquè jo no, o sigui, perquè ell tenia un carisma i a més aquest caràcter d'optimisme i de fe. Ell patia molt quan les coses i era molt Tossut. dur, no, no, tossut i dur, això no pot ser, i no sé. Però era un home que sempre veia el costat positiu i de la possibilitat d'arreglar-ho. I és per això que ha fet el que ha fet. Ha anat a Prades amb els refugiats, concerts de beneficència, visites aquí, visites allà, discursos, tot el que ha fet. Ell buscava la manera d'ajudar. I és aquesta humanitat que també... Tu sabies que estaves davant d'una persona que era no era una persona com les altres.